Les obres de l'avinguda Charles Darwin de Cambrils estaran enllestides abans de l'estiu de 2019. Així ho afirma l'alcaldessa de la localitat, Camí Mendoza, al programa Avui Cambrils. Segons la batllessa, aquest espai es convertirà en un primer aparador del municipi, especialment pels visitants que hi arribin en tren. Calia dignificar aquest espai perquè serà un punt d'arribada per a totes aquelles persones també que ens visiten. Sí que hem de posar en valor, no?, que el que primer ens importa també és que el cambrilenc i la cambrilenca pugui accedir a la nova estació amb facilitat. Però doncs, també serà un aparador per a aquelles persones que arribin a Cambrils i enteníem que és un punt estratègic. Més enllà de l'avinguda Charles Darwin, Mendoza també ha assegurat que s'està treballant perquè amb la reobertura de Ràdio Cambrils es garanteixi la seva independència com a mitjà de comunicació. Hem fet un bon reglament, hi ha hagut consens, el tenim aprovat i llavors doncs, ara ja dependrà quan tinguem el director del mitjà, doncs, que ell posarà doncs, el pla comunicatiu i evidentment, escolta'm, un mitjà públic ja sabem què ha de complir. Pel que fa al pacte de govern, nega que aquest perillés fa unes setmanes. Van veure en algun moment perillar el pacte? No, no. És a dir, a veure, són moments complicats, eh? No et puc dir que ho estem... És a dir, una miqueta, doncs, cal dir, el tema de país no ens ajuda en el dia a dia per les tensions que podem rebre tant uns com els altres, no?, en aquest cas. Però tenim clar que els tres grups que formem el govern, que van fer el pacte per treballar per Cambrils, perquè la nostra prioritat és treballar per Cambrils, i aquí és on estem fent els equilibris i per això estem aquí i continuem junts. D'aquests i d'altres temes n'ha parlat el darrer programa de la temporada de l'Avui Cambrils. L'entrevista sencera la podran veure a 9:15 d'aquesta nit. Menys d'un any. Menys d'un any. Poc menys d'un any. Sí. Veu viable que el pacte...